Saludem a aquesta hora del matí, doncs, en Xavi Paz. Ell és portaveu del Partit dels Socialistes de Catalunya, primer tinent d'alcalde de l'Ajuntament de la Vila i regidor d'Esports, Educació, Sanitat i Salut Pública i Cultura. Xavi, què tal? Molt bon dia. Molt bon dia, Oriol. El dia que hem parlat a la tertúlia de diversos temes d'actualitat local, entre altres, aquesta presentació del Pla d'Actuació Municipal i el Pressupost 2016 que es va dur a terme el passat dijous a la Sala Gòtica, Xavi, en què doncs, va despertar pràcticament la nul·la o el nul interès de la ciutadania. M'agradaria preguntar-te d'entrada un tema que vosaltres considereu important de presentar, doncs, a què atribuïu doncs, aquesta manca d'assistència o d'interès per part del públic el passat dijous. Segurament són moltes les raons que podrien explicar el fet que realment no va venir la gent que esperàvem, però el que jo em nego a reconèixer és el nul interès en els pressupostos 2016 i el nul interès en el pla d'actuació municipal. És que moltes vegades hi hem reflexionat sobre el que són les diverses formes o diversos canals d'interacció i de comunicació que actualment existeixen i realment la feina que ha fet aquest govern en els darrers 4 anys en activar i en promoure canals de participació mitjançant la pàgina web, mitjançant les bústies a les dependències municipals, mitjançant l'aplicatiu Cuidem Molins, mitjançant les instàncies de queixes i suggerències i, per tant, segurament, més enllà que la convocatòria, potser, escolteu, just després de la setmana de vacances de Nadal, potser no era el dia més adequat o els primers freds, però segurament també és que estem veient una tendència a que realment a vegades el presencial doncs deixa de tenir tant d'interès al canal, però no pas la temàtica, no pas els objectius i no pas el fet que es planteja per treballar conjuntament. Per tant, nosaltres, tal com hem anat fent els darrers anys, aquest govern el que fa és analitzar constantment tot allò que fa i si hi ha alguns aspectes a millorar, doncs ho fa i ho millora i aplica de nou. De la mateixa manera que estem aprofundint la línia de participació en aquest mandat, doncs, escolteu, si cal, aprofundirem també la línia de convocatòria, la línia d'activació de més canals, perquè, en definitiva, al final, el que nosaltres no busquem tampoc és la fotografia de dir volem la sala gòtica plena. Home, sempre li fa més il·lusió a la gent, però el que volem és que la gent aporti, que la gent digui la seva, que la gent participi, i això, insisteixo, cada cop hi ha més canals per fer-ho i, per tant, nosaltres el que valorem després, valorarem és el conjunt del procés, el conjunt de les aportacions al pla d'actuació municipal i la vàlua i el donar compte de cada vegada dels pressupostos. O sigui, creieu que sí que el missatge arriba a la gent, però és el format que potser s'ha quedat obsolet a l'hora de presentar qüestions com aquesta. Jo m'inclino més per pensar en aquesta explicació, perquè estem veient que la gent està fent aportacions, estem veient que la gent està participant, està interactuant a la pàgina web i que també les urnes que tenim a les dependències municipals estan començant a recollir aportacions. Per tant, això no... Clar, si hi hagués nul interès en el que estem dient, no? Doncs segurament tampoc tindríem aportacions pels altres canals. A la pesca, torno a dir, doncs segurament el que està més en crisi són els formats clàssics d'exposició, d'escolta, i per tant estem en això analitzant contínuament. I jo estic convençut que entre les aportacions dels grups municipals de l'oposició, entre les diverses agrupacions i aportacions que hi haurà per part de la ciutadania i la feina i l'acord i el document que ha proposat aquest govern, doncs tindrem un pla d'actuació municipal, primer, potent, d'un Molins de Rei il·lusionant que volem pels propers 4 anys. Segon, raonable també, perquè el que tampoc es tracta en un pla d'actuació municipal és prometre tot allò que potser un voldria fer però que sap que després no pot fer. El pla d'actuació municipal és fer aterrar els programes electorals en allò que sabem segur que podem fer en els propers 4 anys o que, si més no, tenim moltes possibilitats de poder fer en els propers 4 anys. I tercer aspecte, serà un pla d'actuació municipal que no ens l'haurem inventat l'alcalde i el primer tinent d'alcalde a un despatx, sinó que haurem fet el màxim de les nostres forces i els nostres esforços per tal d'obrir-ho a la ciutadania i que hi participi la ciutadania. I, per tant, jo estic convençut que serà un document bo i que la gent se'l farà seu a mesura que el anem executant. Si us hi fixeu, estem parlant del PAM, Pla d'Actuació Municipal, però també paral·lelament tenim aquests pressupostos participatius per barris. És a dir, que hem partit de
no volia dir de zero, perquè sí que ja s'havia fet algun tipus de... el matís és important, però en tot cas 2 processos de cop, no sé si això també és potser marejar una mica la ciutadania a l'hora de participar amb 2 propostes que poden tenir també punts de contacte, no? Els hi hem donat el tret de sortida a la vegada, el qual no vol dir que el procés encaixi en el temps, perquè precisament per això que tu deies, doncs ja hem tingut en compte de treure quanta més confusió millor. Per tant, sí que hem donat el tret de sortida d'explicació els 2 processos a la vegada, però com que tenen ritmes i metodologies diferents, el que nosaltres ara estem concentrant és, escolteu, anem a fer l'aportació del pla d'actuació municipal, perquè aquí sí que hi ha un termini fins al 15 de febrer, perquè després hi ha d'haver una part més de diàleg entre tots els grups municipals del consistori per tal de poder-ho aprovar el 31 de març, en el ple del mes de març. Aquesta és la data que nosaltres vàrem signar el juny de l'any passat i és la que volem complir, en la línia del que fa aquest govern, i malgrat hàgim explicat també els processos participatius de barris, que és el que començarem a fer quan ara anem a visitar els barris, i aprofitarem la fira també per explicar-ho amb tota la seva força mitjançant les associacions de veïns, el temps, el procés d'aquests processos és més lent, té més fases. En aquests processos cal recordar que hi haurà una primera fase d'inscripció, que sí que és la que sembla que es simultanegi ara amb la del pla d'actuació municipal, però després hi haurà un procés, diguéssim, de proposta i finalment de votació. Per tant, aquí sí que ens anem a un procés que s'allargarà fins al mes d'abril i per tant, doncs, francament, quan estiguem en plena fase d'ebullició, esperem dels processos participatius del pressupost als barris, ja haurem acabat i ja tindrem un pla d'actuació municipal aprovat. I no per afegir més confusió, sinó enmig de tots aquests arribarà un moment que hi apareixerà un altre també, que és el que estem començant a treballar, evidentment, que serà el procés de participació des d'un punt de vista d'escolta de la ciutadania, el que és un dels processos de reformes urbanístiques, de paisatge, de la pell de la nostra vila, més importants que és el de la carretera. Per tant, sí, sabeu que la meva tesi és clarivident, és clara. Aquest govern ha fet molta participació en el mandat anterior i el que fa és prémer l'accelerador en aquest mandat, intensificant tot el que fèiem i aprofundint en noves línies d'escolta, de participació, de proposta i de votació a nivell de disseny i execució de la ciutat. Dels pressupostos participatius sí que cada barri ja hem explicat que té una quantitat determinada en funció d'uns criteris que s'han explicat, que les associacions de veïns tenen un pes important i Xavi, no sé si podies confirmar que ells mateixos, ens deia el Pedro Ayala abans, faran una proposta i que el govern també fa una proposta per barri. Efectivament. Nosaltres, tal com ho hem dissenyat, torno a dir, això sí que amb una experiència novedosa, que per tant tots comencem aquest any i que per tant tots analitzarem un moment hagi finalitzat. El que hem previst és, diguéssim, que hi ha diversos canals per fer les propostes. Evidentment, l'Ajuntament, el govern, té la seva potestat de fer una proposta per barri del que ell considera, del que nosaltres considerem que seria bo per aquell barri i aquell àmbit. Les associacions de veïns, totes elles tindran la capacitat també i la responsabilitat, per què no dir-ho, de fer una proposta també d'aquelles reunions que fem periòdicament amb les associacions de veïns, que sempre ells posen sobre la taula i quina és la que ells en el si de la seva associació doncs volen portar a terme en cada un dels processos, i després la ciutadania també podrà fer aportacions. I aquí és on aleshores hi ha un treball que ha sortit en la preparació d'aquests processos. El que hi haurà és un compromís per part del govern i una tasca important pels tècnics de mirar de quantificar i valorar cada una de les propostes que es plantegin, perquè la ciutadania després, el ciutadà, quan vagi a votar, sàpiga més o menys a dir, escolta, doncs jo crec que podrem arribar a fer, segons aquest pressupost i segons la quantia de cada una de les propostes que es plantegen, doncs escolteu, 2 actuacions. Bé, doncs un ciutadà votarà 2. Un altre dirà, doncs mira, jo prefereixo potser fer
aquesta que s'ho emporta tot i votarà un. És a dir, haurem de fer els processos de votació també amb la màxima informació possible per tal de que siguin processos doncs, el més complexos possibles i amb el màxim coneixement possible. Molt bé, doncs recordeu, ho anirem recordant, perquè doncs, hi ha diverses fases. Aquí el pressupost participatiu us heu d'inscriure a partir de l'1 de febrer, per tant, a partir del mes... És justament la setmana prèvia a la fira i l'explosió aquesta màxima amb l'estand de la Fira de les Entitats i de les fires de veïns en l'àmbit de la Fira Candelera. I avui ho comenceu a presentar als barris. Efectivament, avui em sembla que anem a la Riera Bonet, perquè ara tinc al cap una mica, anem a la Riera Bonet i aprofitem totes les tardes possibles abans de començar la setmana gran de la Fira Candelera a presentar aquesta proposta de pressupostos participatius, d'explicar també el pressupost 2016, les essències, i si s'escau també explicar que ja estem també en fase d'elaboració del Pla d'actuació municipal. Bé, abans de continuar, avui també traiem un tema on Josep Ferrer ens comentava que havien rebut diverses fotografies a la revista Enllaç, o han publicat a través del seu Facebook, de pintades que hi ha hagut aquest cap de setmana a la nostra vila, al racó de l'Ovidi, el passatge que hi ha entre el carrer Montserrat i el carrer Puigcerdà, però també ha sortit el tema d'altres pintades. Aquí què hi pot fer l'Ajuntament? Ho dic perquè també es distingeix entre el mobiliari que depèn o equipaments que depenen del consistori i en propietats privades. Què hi pot fer? I sobretot també, si s'arriba a enxampar qui ha fet la pintada, què passa a partir d'aquell moment? Mireu, les societats actuals, més enllà de totes les crisis que estan patint, jo crec que hi ha també es simultaneja una crisi, jo diria, de valors que s'expressen en una falta d'allò que abans els nostres pares aprenien a les escoles d'urbanitat, diguéssim, de respecte, d'educació. I per tant, sigui amb la convivència entre els animals domèstics i les persones i els carrers, sigui amb el respecte al mobiliari, sigui amb aquests actes de vandalisme que en algunes ocasions cada cop van a més, el que es posa de manifest és una manca d'educació i de respecte d'una part de la població que molesta a la majoria de la població, evidentment, i que, a més, té un impacte molt negatiu, en aquest cas, doncs, a les finances municipals i a vegades també a les finances dels privats. Què és el que nosaltres podem fer, o la societat què hauria de fer? Doncs la societat, en el seu conjunt, cada cop hauria de forçar més el que és l'educació. Tot recordant que l'educació no és allò que s'ensenya a les escoles. I recordo ara la inauguració que vàrem de l'exposició de les escoles d'Altramont, que recomano a tothom, i realment la comissària de l'exposició dijous passat ens ho deia. Diu, a l'escola s'aprenen coneixements, a l'escola s'aprenen matemàtiques, s'aprenen literatura, s'aprenen aptituds. L'educació es fa a les cases. El respecte s'aprèn a les cases i la societat ha d'estar sensibilitzada des del nudi troncal, des del nucli de les famílies, a educar el seu futur i a educar el seu present, evidentment. I en aquest cas, doncs, primer de tot, haurem de reforçar al màxim els valors de l'educació. Segon, mirar de fer actuacions cada cop més ràpides des de l'administració en restituir aquell mobiliari o restituir aquelles parets que s'han pintat de manera, doncs, amb una manca de respecte absolut. I, evidentment, si tenim ocasió de detectar si van signades, si són pintades d'aquestes que realment doncs, es pot agafar doncs, a l'infractor, doncs, iniciar processos administratius sancionadors per tal que, evidentment, s'hauria de saber també que qui té una manca de respecte, infracciona les normatives vigents, doncs això té una responsabilitat també i té una conseqüència. Per tant, estem en això. Jo torno a dir, és veritat que hi ha pintades que on totes fan mal, i entengueu-me bé en el sentit, però n'hi ha algunes que fan a vegades més mal que d'altres. A mi una de les que em va fer un mal terrible, diguéssim, va ser que un projecte com el del Camí del Riu, amb una senyalítica molt especial i molt treballada, molt d'informació, molt de dir, escolta, vostè està entrant al parc del Riu Llobregat, etc., ens va durar 2 setmanes. I en 2 setmanes va començar a estar pintada i inutilitzat aquella placa que t'estava explicant on entraves. A part del nostre patrimoni natural, com és el riu, que hi havien fet un treball de condicionament, d'accés a aquest riu,
per fer-ho doncs, més visible, més transitable i per poder-ho gaudir tots plegats. I en 2 setmanes aquella senyal se'ns va anar a Norris. Vull dir, per tant, sí, tenim un repte importantíssim i en aquest cas estic completament d'acord amb el teu company, amb el Josep Ferrer. Es gasta molts diners l'Ajuntament, per cert, reparant aquestes I qüestions. s'hauria de gastar molts més. El problema és que estem amb uns recursos que són finits, però sí, ara no tinc la xifra, evidentment, exacta, però entre mobiliari, entre pintades, entre treballs, entre recursos humans, perquè la veritat moltes vegades està això, o plans d'ocupació, són molts recursos els que, si realment no s'haguessin d'emprar repetides ocasions per una cosa en mobiliari, podríem tenir molts altres llocs molt més arreglats. A 3 minuts i arribarem a 2:15, anem amb altres temes d'actualitat, perquè, Xavi, ja se'ns anunciava, però ja hem vist moviment als baixos dels pisos de la gent gran. Això vol dir que comencen a caminar les obres per instal·lar la nova oficina d'atenció ciutadana de l'Ajuntament en aquest espai, després de mesos d'espera. Finalment doncs, ja s'està començant a treballar-hi amb la previsió de poder-ho obrir a finals de primavera, no? Sí, doncs aquest gener la veritat és que estan reixint alguns projectes i estan naixent, no? L'execució. Els projectes neixen molt abans, quan es pensen, quan es redacten i quan l'administració el que ha de fer és adjudicar-los a l'empresa que els faci. Això és un procés que sovint no es veu, que nosaltres expliquem, però com la gent no ho veu, diu, bueno, segur que ho esteu fent? Sí, ho estem fent, però clar, té el seu procés. És veritat que ara veiem l'eclusió i en aquestes 10 dies de 3 projectes. Tu m'has nomenat un que llargament estàvem esperant tots i que efectivament hem de veure a veure si en l'entorn de la primavera el podem inaugurar, i per tant tindrem una oficina única d'atenció ciutadana en el centre de la vila, que ens acabarà de dissenyar i de fer doncs, aquell espai del pati del Palau. La setmana passada, el divendres, visitàvem unes obres que gràcies a uns diners extras de l'àrea metropolitana estem fent i que jo crec que són molt importants, que és la connexió d'aquella obra que s'havia fet de connexió de la Riera Vallvidrera a l'alçada dels ponts de Can Baruta, amb la que havíem fet nosaltres per sota l'autopista accedint al riu. Per tant, aquells 200 metres que quedava per connectar s'estan naturalitzant i s'estan dissenyant, i tal com jo explicava l'altre dia, doncs, el que era als darreres d'uns equipaments com el Pavelló de la Sínia s'estan adequant per facilitar aquesta connexió entre 2 espais, i que Molins és excepcional tenint 2 espais naturals d'aquesta vàlua tan a prop com és el Parc de Collserola i com és el riu Llobregat. I aquesta setmana començarem a veure moviments a la fàbrica Ferrer i Mora, a la fàbrica del Molí, perquè comencen a condicionar-se, comença a rehabilitar-se aquest edifici per tal d'acollir la futura biblioteca del Molí. Per tant, un moment important, aquestes setmanes del gener, que fan eclosionar i visualitzen projectes que aquest govern ha posat molts esforços, molts recursos i que faran millorar moltíssim Molins de Rei. Paral·lelament segueixen les obres al nou Institut Lluís de Requesens, al barri del Canal. Com estan funcionant? Tot el ritme previst? Aquí hem d'aplicar aquella màxima, no? En anglès la diré jo ara i la traduiré, no news, good news, que diu, escolta, si no hi ha notícies que són bones notícies, no? No tenim cap notícia que realment hi hagi cap problema, al revés, estan en bon ritme, no està havent-hi cap retard, al revés, de moment hi ha un cert marge per tal que realment, doncs, al llarg del mes de juliol-agost es pugui fer el trasllat i, per tant, ara no recordo el dia just, crec que és el 13 de setembre l'any que ve, el nou curs escolar de l'Institut Lluís de Requesens faci a un nou edifici. Per tant, serà un gran moment per Molins de Rei, perquè tindrem un nou institut que, gràcies a l'acció de molts governs de la Generalitat i de molts governs municipals, doncs s'haurà pogut portar a terme, i per tant serà una grandíssima notícia per Molins de Rei. Bé, doncs tancarem aquí l'espai de preguntes al Partit dels Socialistes de Catalunya amb el seu portaveu i primer tinent d'alcalde, en Xavi Paz. Xavi, gràcies. A vosaltres, molt bon dia. Fins la setmana que ve. Així mateix. Gràcies.